Bona nit. L'atur ha tornat a pujar a Terrassa. Al mes de gener, la xifra de desocupats a la nostra ciutat va augmentar en un 0,4%. Això sí, es tracta de l'increment més baix en un mes de gener des de l'any 2007. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'any 2013 es van crear una trentena d'empreses amb l'assessorament de l'Ajuntament. Els tècnics municipals han atès 860 persones que buscaven informació i gairebé 600 han rebut formació. L'Ajuntament i Terrassa Centre han signat un conveni. Es vol establir un protocol per coordinar els diferents actes, l'ús de la via pública i els equipaments municipals al centre de la ciutat. L'Ajuntament impulsa el programa anual d'activitats Activa el Mes 60. Monogràfics de literatura, grups de conversa i natació són algunes de les propostes programades per la gent gran. La Federació Espanyola de Natació anunciarà demà el nou seleccionador masculí i femení de waterpolo. Tot apunta a que l'extècnic del club en natació Sabadell, Gavi Hernández, ocuparà el lloc que deixa Rafa Aguilar. Després de 9 anys al front del combinat espanyol, l'agarenc es farà càrrec a partir d'ara de la direcció tècnica. Amb Espanya, Aguilar ha aconseguit, entre d'altres èxits, dues medalles en campionats del món. Demà el waterpolo és també protagonista perquè es disputa la 14a jornada a la divisió d'honor masculina. A natació visita el Sant Andreu amb el dubte de Jordi Pérez. L'actualitat d'aquest dimarts passa també per l'hoquei sala, amb el títol aconseguit per la Gara al Campionat d'Espanya Juvenil. I també parlarem de futbol. El JAVAC va sumar un punt d'or davant del Futbol Club Barcelona. A Terrassa, l'atur ha tornat a augmentar al mes de gener. La xifra s'ha incrementat en un centenar de persones respecte al desembre. Una pujada del 0,4%, la més baixa dels últims 7 anys en un mes de gener. Com ha passat al conjunt de Catalunya, a Terrassa el nombre de desocupats ha augmentat al mes de gener. L'increment, però, és d'un 0,4%, el més baix en un mes de gener des de l'any 2007. A finals de mes, el nombre de persones sense feina a la ciutat sumava les 23.187, 102 més que al gener. Amb aquestes dades, la taxa d'atur a Terrassa es manté per sobre del 20%. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat a la ciutat i ho ha fet en 905 persones, un 3,8%. Al conjunt de la comarca, l'atur ha pujat una mica més que a Terrassa, un 0,6%. A 31 de gener, en tota la comarca hi havia 82.921 persones sense feina, que representen una taxa d'atur del 17,5%. En el darrer any, l'atur ha baixat en un 4,6% al Vallès Occidental, gairebé 4.000 persones. També a Catalunya s'ha registrat l'increment d'atur més baix dels últims 7 anys. Concretament, ha pujat en 9.000 persones i ara hi ha 634.000 persones que busquen feina. Doncs, davant d'aquesta situació, l'Ajuntament continua treballant per tal de reactivar l'activitat econòmica. I un bon exemple és el Servei d'Emprenedoria i d'Economia Social. L'any passat es van ajudar a crear 30 noves empreses a la nostra ciutat. Venda de roba online i en botiga, alimentació, restauració, serveis relacionats amb la comunicació o despatxos d'enginyeries. Són alguns dels comerços i serveis que s'han posat en marxa a través del Servei d'Emprenedoria i Economia Social. En total, l'Ajuntament de Terrassa va ajudar a crear 30 nous negocis a la ciutat el 2013. A més d'aquests casos en què finalment s'ha materialitzat una idea de negoci, els professionals del servei atenen moltes persones que no arriben a crear l'empresa o que busquen assessorament per qüestions puntuals. Així, en el darrer exercici es van atendre un total de 860 persones. Les consultes més freqüents són les relatives a les obligacions fiscals d'una determinada empresa amb les diferents administracions públiques. En segon lloc, el tema més freqüent de les consultes és la viabilitat o no de la idea de negoci. Generalment, quan una persona vol muntar una empresa, se l'adreça a una sessió informativa, que pot ser individual o de grup, en què s'explica als interessats què cal fer per a desenvolupar una idea de negoci. Durant el 2013, un total de 572 persones van assistir a aquests tallers. Després d'obtenir la informació bàsica, les persones que decideixen tirar endavant el seu projecte han de redactar un pla d'empresa amb el suport del Servei d'Emprenedoria i Economia Social. L'any passat, els assessors municipals van ajudar a 241 persones a crear el seu pla d'empresa.
I l'Ajuntament ha signat un conveni amb Terrassa Centre, un acord que vol sumar esforços per tal de dinamitzar el comerç i també les activitats socials i culturals en aquesta zona. La intenció és coordinar les diferents activitats per tenir més força i també millors resultats. L'Ajuntament i l'Associació de Comerciants Terrassa Centre han signat un conveni de col·laboració per dinamitzar el comerç i les activitats socials i culturals d'aquesta zona. D'aquesta manera s'establirà un protocol per coordinar els diferents actes, l'ús de la via pública, les programacions en equipaments municipals i les campanyes de dinamització i promoció comercial que es puguin organitzar al centre de la ciutat. La iniciativa és pionera a l'Estat i, si funciona, s'estendrà d'altres zones de Terrassa. Tots i totes amb aquest conveni surt guanyant la ciutat, sortiu guanyant els comerciants amb una fórmula que jo diria que és molt terrassenca. O sigui, a Terrassa, sobretot en moments difícils, hi ha la tradició sempre de sumar, de buscar el diàleg i de consensuar les diferents actuacions, seguint una mica l'eslògan del compartir per guanyar. Aquesta és la filosofia que volem que realment hi hagi darrere d'aquest conveni. Jo crec que des de sempre hem trobat en l'Ajuntament de Terrassa un suport en el que nosaltres, en les nostres reivindicacions, sempre tinguéssim una administració precisament la més propera, que és la que, de fet, a nosaltres també ens va bé, que ens donés sempre un recolzament. Tant des de l'Ajuntament com des de Terrassa Centre han tornat a recuperar una reivindicació històrica, una regulació de les àrees de promoció de l'economia urbana, tal i com ja s'està fent a d'altres països. Per aquest motiu, esperen que la signatura d'aquest conveni serveixi per marcar el camí cap a aquesta llei que permeti la gestió de les àrees de promoció econòmica urbana. El mateix Quadrant Punt Zero ha acollit una sessió sobre la gestió dels centres comercials urbans. L'acte ha anat a càrrec d'Agustín Rovira, director tècnic del Pla de Dinamització Comercial Urbana del Consell Superior de Cambres de Comerç d'Espanya. També hi ha intervingut Ricardo Rustarazo, soci fundador de Retail Trade Marketing. Els ponents han defensat la importància de la cooperació de tots els agents, també de tenir una estratègia conjunta i la creació d'una oferta integral. Comerciants, tècnics municipals i també representants del sector comercial han assistit a aquesta jornada. I els parlem ara del grup Auxicolor. L'empresa terrassenca porta 40 anys fabricant productes químics per a la indústria tèxtil, un exemple d'èxit en el seu sector, gràcies sobretot a la diversificació i a les seves exportacions a l'exterior. 1.000 tones de pigments anuals per estampar roba i 4.800 tones per acolorir tot tipus de materials, com papers o globus infantils. Fa més de 40 anys que el grup Auxicolor, amb seu al polígon industrial Santa Margarida, es dedica a fabricar productes químics per a la indústria tèxtil, tints i també per estampació, tintoreria i acabats. Aquesta producció representa el 80% del total. Auxicolor va facturar 18 milions d'euros el 2013, un 40% més en relació a l'exercici anterior. Els bons resultats es deuen a la diversificació i la internacionalització. Així, les exportacions han crescut un 9% i ja representen el 50% de la facturació. Paral·lelament, en els dos últims anys han absorbit dues noves empreses, Princores, Cressa, de Barberà del Vallès, i Hajmir, de Castellar del Vallès. Aquesta darrera firma es traslladarà al carrer Pisuerga en les properes setmanes. Hem pogut absorbir empreses amb molt poc temps en els dos últims anys, doncs perquè teníem, som una empresa, diguem-ne, sòlida financerament. La compra de les dues companyies ha permès refermar el lideratge del sector, incrementar la plantilla en un 25% i arribar als 65 treballadors. Però també ajudarà a diversificar la producció, tractaments d'aigua com membranes d'osmosi inversa, recobriment de paper i pigments per a la indústria de la pintura. Objectiu quin és? Pues és el 80-20. 80% de les nostres ventes han de ser al mercat exterior i un 20% al mercat nacional. Actualment distribueixen a 36 països d'Europa, Amèrica Llatina i Àsia, però el grup empresarial vol continuar la seva expansió comercial. Així pensa potenciar els mercats de la Xina i el Brasil. Per aquest 2014 han aprovat un pressupost de 22 milions d'euros. L'alcalde de Terrassa ocuparà un càrrec a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, el principal organisme de governs locals d'Espanya. Jordi Ballart ha estat escollit vicepresident de la Comissió de Cooperació i Desenvolupament.
L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, és el nou vicepresident de la Comissió de Cooperació al Desenvolupament de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, la FEMP. Aquesta comissió té com a objectiu canalitzar la cooperació entre municipis i províncies, fomentar la coordinació amb els altres sectors i establir ponts amb entitats homòlogues de països en desenvolupament per tal d'ajudar a enfortir els governs locals. El president d'aquesta comissió és l'alcalde de Palencia, Alfonso Polanco. Ballart substitueix a la vicepresidència l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon. Els càrrecs de les 26 comissions que té la FEM es constitueixen en mandats de 4 anys a partir de les eleccions municipals. La FEM és la principal associació d'entitats locals d'Espanya. Agrupa més de 7.000 ajuntaments, diputacions, consells i cabildos insulars, és a dir, un 90% del que hi ha a l'Estat. La seva finalitat és el foment de l'autonomia local, la representació i la defensa dels interessos de les entitats locals. Canviem de tema. Els expliquem que arriba una nova edició de l'Activa al Més 60, un conjunt de propostes destinades als majors de 60 anys. El Servei de Promoció de la Gent Gran de l'Ajuntament de Terrassa ha elaborat un programa amb un ampli ventall d'activitats per a aquest col·lectiu. El Servei de Promoció de la Gent Gran ha editat el programa anual d'activitats Activa al Més 60. Les propostes impulsades pel servei i entitats de gent gran donen resposta a les inquietuds de les persones que arriben als 60 anys amb salut i qualitat de vida, amb ganes de fer coses, de col·laborar i adquirir nous coneixements. Entre les principals novetats figura un monogràfic de literatura que porta per títol La poesia tot un món, a càrrec de Jaume Aulet, Tomàs Nadeu i Pepi Sabrià. També s'ha arribat a un acord amb el Club Natació Terrassa per oferir programes i preus especials per a majors de 65 anys que no siguin socis. I s'han creat grups de conversa a Can Anglada i al Club de la Gent Gran del Districte 4. El programa també ofereix sortides per visitar les masies i cases emblemàtiques de la ciutat, excursions a l'entorn natural i projeccions de pel·lícules al Cinema Catalunya amb col·loqui i debat posterior. El programa té per objectiu propiciar l'associacionisme i la implicació de les persones de més de 60 anys en temes de ciutat, promoure la convivència, les relacions i el coneixement. D'aquesta manera, el col·lectiu es manté actiu. També els expliquem que l'Escola Tecnos ha organitzat un intercanvi d'alumnes amb 3 centres educatius d'Itàlia, Anglaterra i Turquia. Avui, el regidor d'Educació, Manel Pérez, ha presidit l'acte al Saló de Plens de l'Ajuntament. Aquest és el segon intercanvi que fa l'Escola Terrassenca dins el programa europeu Comenius. A les visites a l'estranger, els estudiants tracten temes comuns. En aquest cas, fan treballs al voltant de l'olimpisme, a més de practicar l'anglès i també de conèixer altres cultures. I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Com sempre, ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que en futbol, també en hoquei sala, amb bones notícies per l'hoquei terrassenc, sí. I en waterpolo. Avui hem d'obrir en waterpolo perquè hi ha un agarenc que, escolta'm, deixa el càrrec, però continua dins de l'organigrama tècnic de la Federació Espanyola de Waterpolo. Sí, estem parlant de Rafa Aguilar. De fet, demà s'ha convocat al CAR de Sant Cugat una roda de premsa per presentar el nou staff tècnic de la Federació Espanyola, en aquest cas de la secció de waterpolo, i es dirà qui seran els nous màxims responsables de la banqueta tant de la masculina com de la femenina absoluta. Però tot sembla indicar que Rafa Aguilar no continuarà. Tot i que no es farà oficials fins demà dimecres, podem dir que es posa aquest punt final a l'etapa de Rafa Aguilar al front de la selecció. De fet, quan va acabar el Mundial de Barcelona ja s'insinuava que l'agarenc no continuaria a la banqueta espanyola. Aguilar va arribar a la selecció el gener del 2005, substituint Joan Jané. Al llarg d'aquests 9 anys, el terrassenc ha guanyat 2 medalles al Campionat del Món, concretament la plata a Roma 2009 i el bronze a Melbourne 2007. Així com una medalla de bronze en l'Europeu de Belgrat de 2006. Entre els seus èxits també es contemplen 2 plates en 2 lligues mundials. Aguilar, a partir d'ara, es farà càrrec de la direcció tècnica. El més ben posicionat per substituir Aguilar és aquest home, Gavi Hernández, tècnic del Club Natació Sabadell fins l'any passat i amb qui va guanyar la Copa del Rei el 2012. El barceloní estava sense equip des d'aquest estiu quan el va rellevar el Xava Gómez. No.
No deixem l'àmbit del waterpolo perquè demà es disputa la 14a jornada de Lliga a la divisió d'honor masculina. El Club Natació Terrassa afrontarà el seu segon desplaçament consecutiu visitant a partir de 8:45 del vespre el 7è classificat, el Sant Andreu. El tècnic garenc, Dani Nar, afronta aquest partit amb el contratemps de Jordi Pérez, que està passant per un procés gripal. La natació, tercer a la classificació, buscarà una victòria que mantingui la pressió sobre el segon, el Mataró, que té un punt més que els agrencs. Els barcelonins, que ja van perdre per 13-6 en el partit d'anada disputat a l'Aire Olímpica, compten amb un bloc molt sòlid i amb el màxim golejador de la passada lliga, Joel Esteller. Més coses. El Club Egara s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil d'hoquei sala després de derrotar el Complutense en la final disputada aquest diumenge. El partit va tenir moltes alternatives en el marcador i el títol no es va decidir fins a la tanda d'estrocs. El Club Egara s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil masculí d'hoquei sala després de derrotar aquest diumenge el vigent campió, el Complutense. El partit s'ha hagut de resoldre als estrocs després d'arribar-se al final del temps reglamentari amb empat a 5. Pere Diborra, als 9 minuts, ha avançat el conjunt de Jordi Clapés. Els madrilenys, però, han capgirat el marcador abans del descans. Totes dues accions han arribat en jugades de penal córner. Diego González primer i Lluís Corral, a 2 minuts per al final del primer temps, han situat l'1-2. Als 5 minuts de la represa, Joan Galí ha tornat l'equilibri, però Ignacio Cobos, en una gran acció personal, ha tornat a posar per davant el Complutense. El Club Egara no ha defallit i Galí ha tornat a marcar, aquest cop en transformar un penal. González d'Estroc ha col·locat el 3-4, però els ratllats marcaven dos gols seguits en porter jugador. Diborra feia l'empat i Jordi Ferrés aconseguia el 5-4 en el darrer minut. Quan tothom donava per feta la victòria dels terrassencs, el Complutense ha fet l'empat a 10 segons pel final amb el tercer gol de González. La final s'ha hagut de decidir els estrocs i aquí l'Egara ha estat més encertat, tot i que els madrilenys han començat la ronda de llançaments marcant. Després, Ramal, Galí i Diborra han transformat els seus xuts, mentre que els jugadors del Complutense s'han trobat amb un Roger Ferriol decisiu sota pals i amb la sort d'esquena. La veritat és que ho sabíem ells especulen bastant, sabíem que tenen molt bon penal i realment les poques ocasions que han tingut les han aprofitat totes i bueno, això et pot marmar psicològicament, però és quan es nota que un equip és un grup i ells s'han unit molt aquest temps i llavors davant aquestes situacions han anat remuntant, hem mantingut la calma i tard o d'hora havia d'arribar al gol, però al final teníem un 60-70% de la possessió, vull dir que tard o d'hora havia d'arribar. I a l'Egara feia temps que no guanyava el Campionat d'Espanya de sala juvenil i també pel club i per l'equip, els nanos, estem molt, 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 molt contents. L'Atlètic ha acabat tercer en el campionat després de guanyar el Club Deportiu Terrassa per 4-3 en el partit per la medalla de bronze. En les distincions individuals, el jugador del Club de Campo, Enrique González, ha estat designat millor jugador del torneig, mentre que Miquel Hernández, del Club Deportiu Terrassa, ha estat escollit millor porter. Per cert, que el títol femení va recaure en el Valdeluz. Paral·lelament, aquest cap de setmana també s'ha decidit el títol femení de sala, però del Campionat de Catalunya Absolut. El júnior s'ha tornat a proclamar vencedor d'aquest torneig en superar el Polo per 2-1 en l'últim partit del campionat. Després de guanyar el Campionat Català d'Herba a principis de temporada, el júnior s'ha proclamat aquest diumenge campió de Catalunya femení d'hoquei sala, revalidant el títol de l'any passat. En el decisiu i últim partit de la lligueta, disputat al pavelló de Can Sales, les santcugatenques han superat el Polo per 2-1. Tots dos equips arribaven a l'última jornada empatats a 10 punts, però el conjunt de Jordi Alastruer tenia el gol a barà general al seu favor. Així doncs, el júnior estava obligat a guanyar aquest partit si volia proclamar-se campió. Iana Boruxilo, amb un gran gol, ha avançat les barcelonines en la primera meitat, però el júnior ha capgirat el partit en el segon temps. Maria Romagosa, de penal córner, ha establert l'empat i un minut més tard, Paz Codina ha fet el segon per al conjunt de Joan Vidal. Al final del partit, els dos tècnics no s'han mossegat la llengua al criticar el format d'aquesta competició, molt diferent al de la masculina. La veritat és que no ho entenc. La veritat és que no ho entenc, perquè després veig que en el masculí sènior, amb renúncies igual, s'han fet dos grups, s'ha fet semifinal, s'ha fet final. No veig ni la raó ni no ho entenc, perquè també sap una mica greu format així, no hi hagi semifinals amb una mica d'ambient, no hi hagi una final com tradicionalment ha sigut en aquest Campionat de Catalunya, és una mica desangelat. Jo crec que el sistema de competició que hi ha hagut aquest any també no m'agrada gens. No ho trobo bé i és poc emocionant i és poc... Ja es ven molt poc el hoquei sala femení. La veritat és que hoquei sala en general es ven poc.
però és que el femení aquest any no té punt de comparació amb el masculí, perquè han tingut les seves semifinals, la seva final, evidentment un pavelló amb més gent, no sé, la veritat ja ho heu vist, una final amb 10 persones. L'Atlètic s'ha penjat la medalla de bronze en acabar tercer amb un total de 7 punts. El Club Agara ha finalitzat quart i el Club Deportiu Terrassa sisè. I en futbol, el Sant Cristòbal continua sense trobar el camí de la victòria. Els parroquials van sumar diumenge la 8a derrota consecutiva, després de caure per 2-1 al camp del Banyoles. Tot i oferir una molt bona imatge, l'equip dirigit per Toni Arjona i David Hinojo va marxar al descans amb 2 gols de desavantatge. Eric Latorre va fer l'1-0 i mierga de penal al segon pels gironins en una acció en la que l'àrbitre va expulsar el jugador del Sant Cristòbal, Àlex. Tot i jugar amb inferioritat numèrica, els agarencs van retallar distàncies en el segon temps mitjançant Néstor, però no van estar encertats per emportar-se almenys un punt de Banyoles. El Sant Cristòbal continua últim, però ja a 13 punts de la salvació. No deixem el futbol perquè el Javac va sumar un punt d'or en el seu darrer partit. Els d'Oliver Vallabriga van empatar a 1 amb el líder del Futbol Club Barcelona i continuen lluny de les places de descens. La Unió de Futbol Base Javac i Terrassa ha estat a punt de donar la sorpresa a la 21a jornada de la Divisió d'Honor Juvenil en empatar a 1 amb el líder, el Futbol Club Barcelona, a Can Jofresa. Els d'Oliver Vallabriga han fet un gran partit i han merescut millor premi. La primera meitat ha estat de domini local. Cesc, al quart d'hora, ha avançat el Javac en aprofitar una bona assistència d'Albert. Xavi, en el minut 26, ha estat a punt de fer el segon per al Javac de falta directa. De fet, molts aficionats han cantat el gol per l'efecte òptic. I abans del descans, Albert, en una acció acrobàtica, ha fet lluir el porter José Aurelio. El Barça ha sortit en el segon temps a empatar ràpidament el partit. En el primer minut, Captum, que havia entrat per Joel al descans, ha vist com el travesser evitava l'1-1. Poc després, una bona centrada de Godswill l'ha desviat involuntàriament al defensa del Javac Roger. El travesser i Edu han allunyat el perill des de la mateixa línia de gol. A 4 minuts per al final ha arribat l'empat quan Moja ha superat Marc. El Javac, però, ha tret forces per buscar el gol de la victòria. En el temps de descompte, Altimira ha tingut en les seves botes els 3 punts, però el pal ho ha evitat. També Vele, abans del xiulet final, ha pogut donar el triomf als blaugranes. No lo tienes tan cerca, hostia, luego te sabe a poco. Están dentro del vestuario los chavales y están ahí que no lo celebran. Y bueno, hay que celebrarlo porque es un punto que esta gente ha perdido un partido, ha empatado 2. Sacas un punto contra el Barça que nadie cuenta con eso y nos tiene que reforzar y mañana lo veremos un punto de oro, seguro. Todo lo que sea sumar un puntito y una jornada menos, el objetivo, porque aunque la imagen a lo mejor pueda aspirar a más, el objetivo es salvarnos en cuanto podamos. Amb 27 punts, el Javac se situa en 10a posició, a 9 punts de la zona de descens. Dissabte, visita l'Europa. Bé, no deixem el Javac perquè al descans del partit contra el Barça, el club agarenc va fer el lliurament dels més de 100 parells de botes de futbol recollides pel projecte Esport, Salut i Desenvolupament Haití. Fa 3 mesos, el Javac va engegar aquesta campanya solidària amb l'objectiu de recollir calçat esportiu pels nois i noies haitians i també de fomentar el desenvolupament humà sostenible. A l'acte hi van assistir la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Teresa Casals, així com Maria Llistosella i Loli Fernández, responsables de l'associació Crits dels Nens i de l'ONG Nuestros Pequeños Hermanos, entitats que impulsen aquest projecte. Doncs una iniciativa que aplaudim des d'aquí, des de Canal Terrassa, una iniciativa solidària que sempre és benvinguda. Doncs així és, Joan, tot ajuda i que els clubs agarencs siguin solidaris, doncs ajuda moltíssim. Ajuda moltíssim, molt bé. Moltíssimes gràcies i demà més, Joan. Demà més. Que vagi bé. Adéu. Doncs nosaltres som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb l'exposició que es pot veure aquests dies al Centre Excursionista de Terrassa. Una mostra de fotografies de Jaume Ferrés al voltant del Turó del Montcau. Amb les seves imatges i amb la música de Van Orkhorst arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.